Soc el José Luis i estic al Fòrum de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa de la UPC, el fòrum d'empreses universitari més important de Catalunya. I per què és el més important de Catalunya? Perquè 80 empreses han vingut aquí avui a buscar el talent dels nostres estudiants. Estudiants de totes les enginyeries industrials, aeroespacials, disseny industrial, mecànica, electrònica, química, electricitat, robòtica, tèxtil i audiovisual. Veniu, anem a fer una volta i veurem l'ambientillo que hi ha. Estic aquí amb l'Abimael als estands del programa Inspire, en concret amb els estudiants de Cosmic Research. És l'Abimael, que és estudiant d'enginyeria aeroespacial. Explica'ns, sisplau, què feu. Bueno, nosaltres som una associació d'estudiants, vam néixer el 2016, i ens dediquem a fer coets de sondeig, que són coets que han de pujar a altura orbital, tot i que és gaire difícil, llavors comencem a poc a poc. I bueno, aquí podeu veure un dels coets que tenim a associació, aquest és Resnik. És un dels primers coets que vam fer a associació i va arribar a 2 quilòmetres d'alçada. I bueno, li tenim molt bon record perquè en la seva època és el que tenia el rècord d'alçada. I bueno, fins que vam desenvolupar un altre coet, que era Bondar, que llavors va arribar a 7,8 quilòmetres. Escolta'm una cosa. Digue'm. Tot ho feu vosaltres? El motor, el... no sé, explica'm com ho feu. La majoria de coses les fem nosaltres. De fet, al principi de l'època fèiem motors nosaltres, de combustible sòlid. I llavors vam veure que desenvolupar motors és certament complicat i porta bastant temps i vam decidir, si ens centrem en fer motors, no podem fer coets, que és el que és molt interessant. I llavors vam dir, doncs deixem de fer motors durant un temps i ens centrem en fer coets. I llavors ara per ara l'únic que no fem del coet com a tal és el motor. La resta del disseny i tot el fem nosaltres i llavors fabriquem tot el que són les peces i si no contactem a tercers amb el que ens puguin ajudar. Però la majoria del disseny és nostre. Aquest és un exemple perfecte de per què a la SEIAT formem en enginyeria fent enginyeria. Ara estem amb la Nerea, estudia enginyeria en vehicles aeroespacials. Nerea, això què és? És un cotxe de competicions estil Fórmula 1 que el dissenyem i el fabriquem estudiants d'enginyeria de diferents carreres de la Universitat Politècnica de Catalunya. I bueno, bàsicament dissenyem el monoplaça i el fabriquem nosaltres i després anem a competir internacionalment el que s'anomena la Fórmula Student. Hòstia, sona això molt bé. I tu, en concret, què fas en aquest equip? Jo sóc del Departament d'Electrònica. Aquest any estic fent el cablejat del nou monoplaça d'aquesta temporada. I bàsicament això. Ens dividim en 7 departaments diferents, que són 7 tècnics i 3 no tècnics. Estan el Departament d'Electrònica, el de Powertrain, que són els que s'encarreguen de tot el que són els motors i tota la part que fa que pugui conduir el cotxe. En xassis, en driverless, perquè a més el nostre cotxe d'aquestes últimes temporades, a part de conducció manual, també es pot conduir de forma autònoma. I també dir que els nostres cotxes són 100% elèctrics. Molt bé. Escolta'm una cosa, però això a classe no ho feu, ho feu després de classe, no? Sí, sí, és dedicar-li temps, a part d'estudiar la nostra carrera, és l'emoció de poder fabricar una cosa tu sol, sense ajuda de ningú profe ni de ningú, i treure les castanyes del foc sempre. I al final és un projecte en el que aprens molt, molt més que en la universitat, perquè és una cosa que tu pots tocar i tu pots fer i tu et resols els problemes sol. Com t'imagines el teu futur? Digue-li. Doncs m'agradaria acabar realment a la Fórmula 1, però és molt difícil. Però bueno, aquest és el primer pas per poder acabar a la Fórmula 1, així que bueno, ja veurem. Estic ara amb la Sandra Sancho, directora de Sostenibilitat de TubeSud,
una empresa amb la qual recentment hem signat una càtedra d'empresa. Sandra, explica'ns què feu aquí. Aquí estem Tiu Sud, entrem en contacte amb la ciutadania, especialment amb els estudiants. És sabut que ens dediquem a temes de sostenibilitat, aspectes de descarbonització, de reciclatge d'aigües, de reutilització d'aigües, i en els nostres recursos, els nostres experts que tenim, hi ha persones que jubilen, hi ha persones molt consolidades a l'empresa, i el que necessitem també és captar l'atenció d'aquests estudiants, no?, que al final saltaran aquesta vida professional. Quin tipus d'enginyer o enginyera voleu integrar a la vostra empresa? Quin és el perfil? És un tipus d'enginyer que estigui totalment enfocat a sostenibilitat, des de les àrees ambientals, socials i bon govern. Especialment les d'ambiental, perquè s'enfoquen a plans de descarbonització, a aigües, a economia circular, a biodiversitat. Els objectius de la càtedra d'empresa que heu signat amb la SEAT, quins són? La càtedra és de sostenibilitat, de criteris ESG. Què pretenem? Nosaltres tenim experts en aquests criteris, en ambiental, social, bon govern, però és important reforçar aquesta part d'innovació. Quan entrem a empresa, en indústria, hi ha una part de disseny dels processos productius que necessitem aquest reforç, i hem cregut, doncs, que és una bona pràctica aquest conveni imprès amb la UPC, no?, per afiançar i consolidar en el mercat aquesta àrea d'innovació. Hola, Júlia. Hola, què tal? Què estàs buscant aquí al Fòrum d'Empreses de la SEAT? Bueno, més que res busco informar-me una mica per quan pugui començar pràctiques. També una mica, no sé, per entrar en el món. Has lliurat molts currículums a les empreses? Ho faré ara. He anat a les que més interès tenia i en quan acabi de donar el vol, doncs ja... I quines t'interessen més? Bueno, doncs ara hem estat a la Circutor, que m'ha interessat bastant. També anirem ara a HP i estem esperant aquí a Toyota, a veure què diuen. Diuen que l'enginyeria és un món d'homes. Tu què en dius, això? Ah, bueno. Sí, potser sí, el pinten com a món d'homes, però s'ha de lluitar perquè sigui també de dones. Així és, m'agrada. Gràcies. Ens hem trobat amb l'Òscar, que és estudiant d'enginyeria industrial. Hola, Òscar. Hola, bon dia. Què has vingut a buscar aquí al Fòrum? Bueno, una mica pràctiques per intentar fer. He vingut a buscar una mica treball, a veure si podem començar. Estem a segon any de carrera, així que ja volem començar a buscar, pues, oportunitats en el món laboral. Quantes empreses has conegut avui? Avui molt poques, acabo d'arribar. Només he parlat amb dues o tres. Quina t'interessa més de les que veus que hi ha aquí, de les 80 que hi ha aquí? Hi ha les d'automoció, sobretot. Sí, he parlat amb una, que ara no em ve el nom, d'automoció. Què feien? Feien tapacubos i radars càmera pels cotxes. Sí. I també llantes a partir de residus i de plàstics, i és interessant. Quan acabis els teus estudis, què t'imagines que faràs amb una empresa? Pues no ho sé, la veritat, perquè enginyeria industrial és molt global, llavors. És que puc acabar fent qualsevol cosa en el sector tecnològic, llavors. No, de moment no m'imagino encara. Què és el que més t'agrada dels estudis que estàs fent? És que jo crec que els estudis com a tal, no, sinó el resultat de ser enginyer i després poder agafar i tenir un bon treball, jo crec, és el que més m'agrada. Però sí, m'agraden les matemàtiques, la física i coses així. Moltíssimes gràcies, Òscar. Canviem ara de sector. Estem amb l'Alberto Fernández del Grupo Construcía, una empresa amb la que tenim també una càtedra d'empresa. Alberto, quin tipus d'enginyer o d'enginyera busqueu? Doncs mira, bàsicament estem buscant enginyers industrials o enginyers mecànics, perquè al final som una constructora que estem molt enfocats al tema de la circularitat. Volem donar un valor afegit al món de la construcció, que actualment és un dels més contaminants que existeixen. Llavors busquem... Tenim una part molt important d'enginyeria per redefinir tot el que és el sector i quins són els impactes i com podem fer una millora de tots els edificis i de l'ús que en fem d'ells. Llavors, doncs, bueno, bàsicament, per això es va signar la càtedra. Estem buscant talent jove, enginyers industrials i mecànics que ens puguin ajudar en el nostre repte. Com es pot aplicar l'economia circular des de l'enginyeria a la construcció, a més a més?
Doncs jo crec que això no té abast, o sigui, no té límit. O sigui, des d'ara mateix estem des de fent passaports de materials, intentant fer una traçabilitat de tots els materials que fiquem a la construcció, com es pot fer un modelat de tots els edificis per fer un càlcul de les externalitats que està causant, un càlcul dels impactes que està causant, quin serà el valor futur d'aquells edificis, no? O quin serà el futur ús que podrem fer d'aquells edificis en un món en el que cada cop més els recursos són més escassos, més limitats i finits, no? Hi ha, és curiós, si mires alguns dels materials que s'utilitzen, tenen una vida futura al ritme que els estem utilitzant de menys de 25 anys, amb la qual la mineria urbana, que és el que acabarem fent, tindrà un valor impressionant i ara mateix nosaltres veiem els edificis com a bancs de materials. Com valoreu aquest fòrum d'empreses, el lloc on està instal·lat, l'ambientillo, una petita valoració? L'emplaçament és brutal, crec que heu fet una apertura de la universitat cap a la ciutat molt bona, l'afluència és genial, el nivell de les empreses que hi ha és molt bo, i la veritat és que estem veient molt d'interès per part dels estudiants, ja no només en buscar feina i veure quin és el mercat que hi ha, sinó que també estan molt preocupats per quina és la qualitat de l'empresa en la que treballaran i què és el que aquesta empresa aporta a la societat. Tenen aquest punt afegit que està explotant ara, jo crec, sí. Moltíssimes gràcies, Alberto. Que fitxeu els millors. A veure, ho intentarem. Molt bé, gràcies. És el Roger. I què estudies, Roger? Estudio Indus. Indus. Indus és enginyeria industrial i està aquí amb els seus col·legues. Per què has vingut aquí al Fòrum d'Empreses? Bueno, pues per a veure una miqueta el que hi ha per aquí, el que puc fer en un futur quan acabi la carrera. I ja, pues, sí que és molt aviat, però pues, tindré una mica una visió de tot. Bueno, a mi m'agrada bastant la part d'automoció. I tu ho tens molt clar, tu vols estudiar per fer cotxes o per estar en una empresa automobilística, però i si no, si haguessis de fer un plan B, què faries? A veure, si en un principi és això, però mai se sap, no sé. El meu objectiu és estar en alguna empresa, sigui automobilística, aeroespacial, el que sigui, però no sé, el que em depari. I ara et ficarem un compromís. Què et sembla el Fòrum d'Empreses de la Sallet? Perfecte, és una gran possibilitat per a veure moltes empreses i si estàs a quart i entres al teu currículum pot anar molt bé. Director, un adéu al Roger a la propera avaluació. Com et dius? Cristina. I què estudies? El doble grau de disseny industrial i mecànica. Doble grau. Explica, sisplau, com funciona això d'estudiar un doble grau. Bé, primer es fa com la part, jo vaig fer de disseny, després vaig entrar a mecànica i ara estic en mecànica. Llavors, quin tipus d'empreses t'interessen a tu després d'acabar els estudis? Jo més enfocada en disseny, però bueno, disseny mecànic una mica, o també fer una mica, sí, disseny mecànic. Com t'imagines el teu futur professional? Fent què? La veritat que no ho tinc molt clar, no sé, estic també preguntant per empreses per saber més o menys què es fa a cada lloc i tenir una mica d'idea. Hi ha algú encara que diu que l'enginyeria és un món d'homes. I tu què en penses d'això? No, sí que hi ha més homes, és veritat, però crec que a poc, bueno, tant de bo s'iguali més i estigui igualtat de condicions en tot. Sí. Moltíssimes gràcies, Cristina. Gràcies. Xavier Petit, tècnic de recursos humans de Toyota Material Handling, una empresa de logística que també ha vingut aquí al Fòrum de la Sallet a buscar enginyers i enginyeres pel seu equip. Xavi, quin tipus d'enginyer o enginyera busqueu? Doncs mira, nosaltres som una empresa distribuïdora, no som fabricants en aquest cas, llavors sí que és cert que estem més enfocats a... Tenim dues línies de negoci, no? Carretons elevadors més convencionals i de més, llavors buscaríem més enginyers o d'oficina tècnica, més de suport tècnic i tal, més de producte també,
bueno, sí, producte especialista en aquest cas, o la branca més específica, no? Que en aquest cas seria doncs, l'automatització de magatzems. Estem buscant persones d'aplicació, application engineers, o més destinat a tema de vendes. Llavors seria això, vale? Enginyeria electrònica, enginyeria mecànica, electricitat, tema de, bueno, en general més industrial, no? Enginyeria industrial, i evidentment doncs, la UPC és un bon partner, no? per abastir-nos, no? d'aquest talent i talent jove que necessitem, sí, sí. Toyota és conegut pels cotxes, sobretot. I llavors, si us dediqueu a la logística, quin tipus de producte feu vosaltres? Doncs mira, nosaltres, com bé comentes, vale, no som Toyota Motors, som Toyota Industries. Tenim una quota de mercat molt alta, també, al igual que cotxes, però clar, evidentment no és tan coneguda. No? Nostres productes, com bé comentes, doncs seria més carretons frontals, carretons retràctils, tota la maquinària més d'intralogística en aquest cas. No? Llavors, és això, abastir a les empreses o clients, en aquest cas, no? de solucions més logístiques. I ja està, aquest seria el nostre producte, al igual que, com t'he comentat abans, automatització també de magatzems i ja està. Com que hem investigat, sabem que estan al Vallès, que estaven abans a Santa Maria Barberà i ara esteu a... Estem a Sabadell, al polígon industrial on està l'IKEA. Han estrenat una nau que... Com és? Doncs és molt gran, eh? Són 22.000 metres quadrats, no? Tenim taller, tenim estoc, no? Oficines, evidentment, i bueno, i centralitzem la nostra activitat allà a Sabadell, però abastint a tot l'estat espanyol, no? Sí, sí. Quants enginyers i enginyeres teniu a la vostra plantilla, més o menys? Pues moltíssims, podríem parlar d'un 30% de la plantilla, potser, eh? En diferents departaments, product, logistic solutions, business developer, bueno, hi ha enginyeria per tot arreu i evidentment ens donen un valor afegit molt interessant. Moltíssimes gràcies, Xavi, els esperem també l'any que ve. Això mateix, aquí estarem. Moltes gràcies. Gràcies. Seguiu parlant. És bàsicament una empresa que tenim molts becaris, no portareu el cafè, bàsicament, és tot el contrari. Llavors, jo vaig entrar com extracurriculars, després vaig seguir amb curriculars dins del màster, i jo crec que si voleu entrar i voleu treure's les curriculars és un bon moment per conèixer doncs, el món aeroespacial, la documentació pues, serà com serà, el món és així. I després doncs, també coneixo vosaltres dins de l'entorn, dins del sector espacial, què us agrada més, si drons, si aviació, si és tot això ho envieu pel sac i dieu, escolta, me'n vaig a l'espai. Doncs també és un bon moment per conèixer. Bueno, finalment... Ari, però què fas tu per aquí? És l'Ariadna, és estudiant i ara està treballant. Bé, què fas aquí? Doncs aquí representant l'empresa, estic de pràctiques extracurriculars i porto ja un any i mig aquí. I com et va? Bastant bé, estic treballant, bueno, jo pensava que m'agradava molt l'espai, continua agradant-me l'espai, però vaig descobrir que l'aviació comercial també m'agrada. L'Ari ha treballat molts anys amb nosaltres de becària de col·laboració i ara ja està en una empresa. Em sembla que no has acabat encara el màster, no? No, estic a segon, la meva idea és acabar-lo l'any que ve. Com et va la teva vida professional aquí amb aquesta empresa? De moment bé, com qualsevol, hi ha els seus altibaixos, però l'important com a enginyer és saber desenvolupar-te, saber doncs, fer-te com a persona i sortir-te'n. Penses que tot el que has estudiat, els anys que estàs encara, perquè encara estàs fent el màster, d'alguna manera et serveix després per desenvolupar la teva vida professional? Diria que a l'OPC la resiliència és una de les qualitats més importants. També doncs, entra en joc ja més a nivell de que m'ha estat més útil dins l'empresa, el màster, els coneixements del màster, també la part de grau de coses més tècniques, de com funcionen els alerons o aquestes coses. Ari, un parell de petons, no? El Lluís Gil és el sotsdirector d'Empresa i Recerca de la SEIAT. Lluís, a la 18a edició del Fòrum SEIAT, el segon any aquí a la plaça Edi Lamar de Terrassa. Com valores aquesta edició? Doncs faria una valoració molt positiva,
L'any passat vam fer el salt, vam sortir de l'espai de l'escola i vam ocupar la via pública amb la connivència i el suport de l'Ajuntament. Va ser un èxit en aquell moment, amb 70 empreses, i ara ja estem amb 10 empreses més, és a dir, que estem creixent. De fet, ja se'ns ha quedat petita la plaça, cosa que tota la joia tenim una mica de preocupació perquè algunes empreses els hem hagut de dir que no, perquè per desgràcia l'espai doncs és limitat, però que això ens dona el coratge de plantejar-nos nous reptes de cara als propers fòrums. T'he vist parlar amb tots els responsables dels estands de les empreses. Què t'han dit? Sempre és satisfacció. Satisfacció en una doble vessant. La primera, el tema del fòrum, l'organització del fòrum, els estands, la dinàmica dels estudiants que s'apropen, les interaccions. Això sempre els ha sortit en un sentiment molt positiu. I després també molta satisfacció amb el tema de les pràctiques. Nosaltres fem prop de 1.500 convenis a l'any i les empreses estan molt contentes amb els nostres estudiants, que puguin fer pràctiques, que puguin aprendre, que puguin conèixer el món professional i, per tant, orientar-se cap al futur. 60, 70, 80... Quin és el límit d'empreses que tenim aquí en el FURESA? Ja quan arribem a 100, on les posarem? Aquesta és una de les preguntes que ens preocupen, no? Perquè realment hem anat creixent, vam començar en l'interior de l'escola, vam sortir després a l'exterior en tota la zona de pàrquing, després vam passar a la plaça Hedy Lamarr pública i ara veiem que necessitem més espai. Llavors, bueno, això en tot cas és el proper repte que haurem d'estudiar. Jo tinc algunes idees, però mantindré el secret per mantenir el suspens. Està clar que el Fòrum Més Aïllat és un fòrum de referència. Com ho feu? Com ho treballeu? Per què s'aconsegueix aquest èxit? M'agrada que em facis aquesta pregunta, perquè així puc parlar de l'equip humà que hi ha al darrere. És evident que un acte d'aquesta magnitud no es mou només amb una idea o una persona, sinó que és un grup de persones aportant les seves idees, col·laborant en sinergia i amb una gran motivació. Una motivació que té el personal de la Universitat Politècnica de Catalunya, de la nostra universitat, de l'escola, en aquest cas de l'ESEIAT, de servei al nostre estudiantat. Per tant, tant el professorat com la gent del PAS tenen aquestes ganes d'ajudar els nostres estudiants a millorar acadèmicament i a entrar dintre del mercat laboral. Lluís Gil, moltíssimes gràcies i fins l'any que ve. Vinga. Fins l'any que ve.